fem una mica un recorregut des dels anys 50 fins a començaments dels anys 2000, no? Hem triat una mica uns quants temes representatius de cada dècada, una miqueta, i és un viatge a través de la música pop, rock, doncs això, des dels 50 fins a l'actualitat, una miqueta. La veritat és que sembla que doncs, estem recuperant una mica tot el temps perdut, no? Una miqueta posant-nos al dia, i la veritat és que tenim coses per fer i tenim moltes ganes de treballar, i sembla que el públic, doncs, últimament, també en els concerts que hem estat fent, doncs, té moltes ganes de venir i omple sempre que...